Benvinguts una setmana més amb aquest programa Regidors, en el que pretenem sempre presentar-los als regidors perquè vostès els coneguin una miqueta més. Aquesta setmana tenim com a convidada l'Esther Bonaterra, regidora d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Roses. Benvinguda. Moltes gràcies. Sempre als nostres regidors el primer que li demanem és que els donem a escollir un lloc per enregistrar l'entrevista. Vostè ha volgut escollir la sala de plens, és la sala on es prenen les més importants decisions d'aquest ajuntament, no? Suposo que per això. Precisament per això. Una, perquè és una sala a la que jo hi he estat relativament poc, des del juny sí, però d'abans hi havia estat un parell de plens i un parell de casaments. I la resta dels meus companys de govern, tots ja han estat prèviament, o com a govern o com a oposició. Per mi és un espai nou, i és un espai que és molt emblemàtic de les decisions que es prenen en el poble, per tots els rosincs i les rosinques. I per tant, em semblava doncs, que era un lloc que significava molt bé el com em sento. I és que em sento molt responsable del càrrec que tinc des del mes de juny. Quan ha dit que ha assistit a un parell de casaments, ara és una curiositat, com a convidada o com a jutgessa de pau? Perquè vostè també, hem de recordar que era jutgessa de pau i també tenia el poder per exercir i poder casar. Sí, jo vaig fer molts casaments durant els 2 anys i escaig que vaig ser jutgessa de pau, però els vaig fer tots en el jutjat de pau. En el jutjat. Sí, aquí vaig assistir com a convidada. No, jo ho deia per això, si era perquè... Sí. Perquè Esther Bonaterra en sabem, o la gent en sap potser, poc de vostè, perquè vostè no és militant d'Esquerra. Ara sí. Ara sí, però va incorporar-se Esquerra a les llistes com a independent i era jutgessa de pau, però a part d'això no sabem res més. Qui és Esther Bonaterra? Esther Bonaterra és una persona que ha sigut militant d'Esquerra durant molts anys abans de ser jutgessa de pau, que vaig deixar de militar per poder accedir al càrrec de jutgessa, precisament per un tema ètic, i que em vaig presentar a llistes com a independent, doncs precisament per això, perquè en aquell moment no militava, perquè estava exercint com a jutgessa. És veritat que jo he treballat amb el grup d'Esquerra abans de ser jutgessa, doncs en moltes ocasions. Per tant, tots els regidors i tota l'executiva d'Esquerra són coneguts meus i hem treballat junts en moltes ocasions. Quan la van a buscar, crec que va ser en Joan Plana, que la va anar a buscar i li va dir vos a incorporar-te a la llista. Suposo que això és un moment de goig, no?, per a una persona que te vinguin a buscar un grup polític del teu poble per anar a l'Ajuntament i amb el lloc que anava vostè, que anava de número 2. Naturalment, és molt gratificant que et vinguin a buscar. No va ser exactament en Joan. En Joan em va dir que havíem de parlar. I jo no, realment doncs, no vaig pensar en res de tot això. Van ser els 4 regidors conjuntament que estaven a l'oposició a la legislatura anterior, per tant, en Joan, l'Eric, la Vero i en Gerard, que m'ho van demanar tots conjuntament. I jo bueno, doncs, vaig demanar temps perquè no sabia d'on em venia ni m'ho havia plantejat en aquell moment i doncs, necessitava molt de temps per pair-ho i, de fet, vaig trigar a donar-los resposta. O sigui que vostè va arribar a pensar de dir si no. Doncs sí, no t'ho negaré. Vaig arribar a pensar de dir no. Sóc perquè estava molt a gust amb el meu càrrec de jutgessa. Era una feina que m'agradava, que m'emplenava. Havia iniciat un parell de projectes que m'engrescaven molt i que m'hagués agradat poder dur a terme. I m'ho vaig pensar molt, sí. No només pel càrrec de jutge, sinó també per la vessant pública. Per exemple, tot el que és tema de parlar en públic, o ara mateix aquesta entrevista, o el que sigui, que crec que és necessari, que ho haig de fer-ho i que està molt bé, però n'haig d'aprendre perquè em poso una mica nerviosa en aquestes circumstàncies. Bueno, la intenció que tenim nosaltres només és que els nostres telespectadors, quan la vegin, sàpiguen una miqueta més qui és Esther Bonaterra, sí, i d'on ve, ho sé. I les feines que fa. No, ho sé, per això us estic agraïda de que em convideu. Vostè és la primera vegada que entra a l'Ajuntament, però l'administració, pel tema d'haver estat jutgessa de pau, ja la coneixia. Se n'ha portat alguna sorpresa a l'entrar a l'Ajuntament i veure com funciona això de l'administració local? Doncs la veritat és que una mica sí.
Una miqueta sí, perquè jo sempre he treballat en empresa privada, excepte el temps que vaig estar com a jutgessa, que també ho compaginava amb l'empresa privada. I a l'empresa privada doncs, les decisions acostumen a ser com molt més ràpides i més àgils. No? En canvi, doncs, a l'administració doncs, tot té uns tempos més lents i més burocràcia. Però bueno, està bé, perquè això també és un control exhaustiu sobre cada pas que es fa. Vostè és regidora de Serveis Socials, Assistència Social, Gent Gran, Dona, Integració Social, Immigració, Drogodependències, Família, Infància, Voluntariat, Cooperació i Solidaritat. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Només tot això ja... Cert. Ja fa cansar, no? Què anava a dir? De tots aquests departaments o àrees o responsabilitats, hi ha alguna que li treu més la son que altres? Home, el tema que em treu més la son, evidentment, i me la treu, és el tema de l'acció social i els ajuts a persones que estan realment en risc de vulnerabilitat. Això sí que em treu la son, perquè arribem on arribem i donem tots els ajuts que ens permet la llei, però hi ha molts llocs i moltes famílies que no podem arribar o no podem arribar amb la mesura que voldríem. I això realment doncs, és una regidoria que és molt dura, eh? I estic molt contenta de tenir-la, perquè també quan tens un èxit o fas alguna cosa que veus que ho has fet bé, doncs és molt gratificant, però t'emportes força la feina a casa, eh? En molts casos. Sí, perquè és la regidoria aquella que ha d'atendre a totes les persones que ho estan passant malament. Efectivament. I vull dir, i tothom, a la gent li costa una miqueta acostar-se a l'administració per demanar ajuda. Bueno, hi ha de tot. La gent són una miqueta reaci, hi ha de tot, no? Però vull dir, al final el que un ha d'escoltar i atendre és tot aquells que ho estan passant pitjor al poble. Que Roses hi ha molta gent que no se n'adona, però Roses és un poble que també té molts de casos de gent que ho està passant malament, no? A Roses tenim gairebé un 20% de pobresa. I a Roses tenim molta gent molt vulnerable i en situació de risc. A Roses hi ha desnonaments, a Roses hi ha molta gent amb molts problemes per arribar a final de mes, per comprar medicació, per poder deixar els nens al menjador escolar, per poder anar a treballar. Tenim molts casos. I la capacitat de l'Ajuntament és limitada, no és il·limitada. I llavors costa a vegades tenir que dir no a la gent, no? Amb algú. Clar, sobretot, tot el que són ajuts venen molt marcats per la Generalitat i per l'Estat espanyol. Per tant, poder de decisió moltes vegades en tenim poc, sí per petites coses, però no per pensions contributives. Llavors, ara sí que arribem a tot on podem. És veritat que aquest any, per exemple, doncs el pressupost d'acció social en els pressupostos generals ha pujat un 11,59%. Hem passat de 813.000 euros el 2019 a 915 gairebé aquest any. Per tant, hem pujat el pressupost. Si fos per vostè, són insuficients, no? Naturalment, naturalment que sí. Perquè voldríem ajudar doncs, encara molt més i poder donar cobertura a molta més gent. Però vull dir, a Roses tenim la gran sort que hi ha moltíssimes entitats que es dediquen a ajudar a tota aquesta gent que ho està passant malament, Fadir, Tramuntanets, el Càncer... Hi ha moltes associacions i hem de, suposo que coincidirem, de que la població de Roses és una població molt solidària, no? Doncs sí, és cert. Només heu de veure la Fundació Roses contra el Càncer, o veure Fadir, o el Tramuntanets, o qualsevol d'aquestes associacions. Naturalment, des de l'Ajuntament agraïm moltíssim a aquestes associacions la feina que fan, i sense elles, de ben segur que hi ha moltes coses que no podríem assolir pròpiament com a administració. Fan una feina ingent i, a més, amb molta entrega, amb moltes ganes, i bueno, doncs, agraïdíssims, però és cert que ens agradaria poder arribar a més gent i a més col·lectius. Quan el mes de maig es va fer el pacte entre els tres grups que ara governen, que ara li preguntaré com per vostè va estar funcionant aquest pacte i la relació entre els tres grups, però a l'hora de fer el cartipàs i de repartir responsabilitats, això de l'àrea d'acció social, igualtat de gènere i nova ciutadania, la va demanar vostè o va ser aquella que a vegades no vol ningú i li va tocar? Va ser consensuat. Jo anava oberta
gairebé qualsevol regidoria. Hi ha algun tema que no hi entenc res de res i per tant no. Però anava oberta a qualsevol regidoria. I bueno, doncs una mica per parlar-ho entre tots, una mica pel que sigui, em van dir "Esther, te'n mories en cor", i vaig dir, bueno, doncs som-hi. I la veritat és que estic molt contenta de tenir l'àrea d'acció social. Als funcionaris li fan molt fàcil, no? Els funcionaris treballen d'una manera increïble, ajuden moltíssim, són molt col·laboradors. Les treballadores socials i les educadores socials, les administratives, el meu departament en general, és que no podia haver anat a parar a millor regidoria. I a més els companys de govern també li posen fàcil, perquè si té un dubte, suposo que en Marc, qui ho havia portat abans, té la porta oberta sempre, no? Naturalment, en Marc té la porta oberta, la Montse té la porta oberta, bueno, qualsevol, ara els podria anomenar tots. La relació és bona. I molt sovint he hagut d'anar a demanar ajut o assessorament. La relació és molt bona. La relació és una relació basada en el respecte i en la lleialtat, que és el que es va signar en el pacte de Canyelles, i de moment s'està complint abastament. M'ha agradat això del pacte de Canyelles. Què anava a dir jo? Quan va començar la legislatura i va veure totes les responsabilitats que tenia, primer hi ha un temps perquè un es posi al dia i veure el que té. Es va marcar alguna fita? Va dir, allò sí que ho vull arreglar, o ho vull solucionar, o ho vull fer abans de que acabi la legislatura? Bueno, projectes en tinc molts, i enumerar-los seria... No, algun d'aquells que diu, ui, això sí que no m'agrada com està, o aquest sí que no el voldria aparcar, sinó aquest... Per exemple, el projecte del centre obert, que si tot va bé es licitarà en breu i el podrem engegar amb l'inici del curs escolar, a setembre-octubre. Això em feia molta il·lusió, perquè a més és un tema que fa falta Roses i que ens permet una miqueta, doncs, tancar el cercle dels serveis d'acció social. No? Però què és això del centre obert? Perquè hi ha molta gent que encara... Jo l'únic que sé del centre obert és que s'instal·larà a sobre del mercat obert, on estaven les aules abans de música, de pintura i tot allò, es muntaran allà. Però què és el centre obert? El centre obert és un centre d'atenció integral, no residencial, per joves i adolescents en situació de risc i per les seves famílies. És un centre, això existeix ja a molts municipis, no ens estem inventant res, és un centre on el que es fa és treballar els valors i els hàbits amb aquests nens i nenes i joves i amb les seves famílies. També si cal fer algun reforç de tipus escolar o el que sigui, però bàsicament treballar hàbits i valors. Que aprenguin a treballar amb confiança, a treballar amb equip, el respecte cap als altres, que tinguin hàbits saludables com alguna cosa tan senzilla com rentar-se les mans abans de berenar o després de berenar. Tot això és el que es treballarà. Un dels temes del que aquests dies es parla a tots els mitjans, en totes les converses, en qualsevol lloc tothom està parlant, és el coronavirus. Vostè és la responsable del col·lectiu potser més vulnerable, la gent gran. Què té pensat l'Ajuntament que està fent, cap a on van els passos, què els diria? Doncs diria, en primer de tot, volia transmetre un missatge de tranquil·litat i de confiança. En aquests moments, a Roses, no hi ha cap cas detectat. Per tant, sobretot, seguir les instruccions que ens diguin des del Departament de Salut de la Generalitat. Nosaltres, com a Ajuntament, treballem de manera transversal totes les regidories i el que fem és seguir el que ens diu això, Salut, de la Generalitat. De moment, les instruccions que han donat són poques, que ens afectin a nosaltres directament. Veureu que sí que s'han suspès alguns actes on intervenien diferents centres educatius o d'ensenyament. Aquests, el regidor Marc Danés us ho explicarà. S'ha suspès també la FIDUA que tenia pensat? S'ha suspès, s'ha ajornat. S'ha ajornat, sí. La FIDUA del diumenge dia 15. I bé, doncs estem pendents que ens diguin aviam què hem de fer. Nosaltres estem preparant el dinar de la Festa de la Vellesa pel mes que ve. Tenim dos casals d'avis i estem pendents contínuament
de les indicacions de salut, com no pot ser de cap altra manera. Sí, perquè fins i tot en alguna comunitat on s'han donat casos ja fins i tot han restringit les visites a residències i llocs de on estan els ancians ingressats. Sí. O això naturalment en el cas de la residència de Roses és potestat d'ells fer el que creguin convenient. No? Sí, però en el moment que vull dir, si tal com vagi desenvolupant-se aquest el fet del coronavirus, pues, quan la recomanació sigui, pues, suposo que tot i ser privada segur que sí ho faran, no és responsabilitat de l'Ajuntament. Segur que sí, i nosaltres estem pendents doncs, per al tema del dinar del casal d'avis, perquè vulgueu, pues no, estem posant gairebé 400 persones a dintre d'un recinte tancat. Mm-hmm. Per tant, hi ha la possibilitat de que s'ajorni, però no prendrem cap decisió fins que Salut ens ho indiqui. Però vull dir, el que sí que la recomanació potser és que tothom estigui atent a com vagi anar evolucionant les notícies, perquè com dèiem abans, a Roses i potser a la comarca crec que no n'hi ha cap cas, però vull dir, no hem d'opiar que arribaran. Hem d'estar... O esperem tots, que no. Tots, esperem que no, però tot sembla indicar que els propers 15 dies són dies en què pot anar més si es mira altres països com ha evolucionat. Tant de bo que no, eh? Sí, bueno, si mirem altres països, hem de recordar que la Xina ja ho té controlat. Ja ho té semi-controlat, sí. Comença al punt on va començar i ja començaran a prendre una mica de normalitat. O sigui, per tant, en el fons, això és una bona notícia i ells han pogut controlar-ho. Doncs hem de pensar que a nosaltres sí ens arriba també. Aquest darrer cap de setmana es va celebrar el Dia de la Dona. Aquesta és una regidoria on vostè sí que se sent còmode i fins i tot van estar treballant amb aquest audiovisual o documental que van protagonitzar 15 dones de Roses, del que jo sé que vostè se sent molt orgullosa. Cert. I més després d'haver-ho projectat al teatre. Cert. On jo vaig veure algunes cares i molta gent no s'aguantava les llàgrimes. Cert, vam projectar l'audiovisual on 15 dones de Roses dels 15 als 82 anys literalment es despullaven davant les càmeres, explicaven les seves vivències, les seves anècdotes, els seus records. L'audiovisual va tenir moments de riures, però també molts moments d'emoció i fins i tot d'alguna llàgrima. I en general, doncs, sí, me'n sento especialment orgullosa per mi i per tots els que hem preparat això, que ha sigut una feina ingent, eh? Sobretot les 15 valentes. Les 15 valentes, naturalment. De fet, a les 15 valentes els hi farem una petita recepció aquí, al saló, a la sala de plens, la setmana vinent, i els entregarem el CD perquè el tinguin elles i el puguin guardar. I jo, com a Empordà Televisió, el que sí que la demanaria és a veure si també aconsegueix un CD i ens el passa. Bé, i, un dia el passarem per la tele, perquè tothom que no va poder anar-hi al teatre, sí, que tingui l'oportunitat de veure. Encara no hem descartat fer un segon passi d'aquí uns mesos. De fet, volem que aquest audiovisual tingui recorregut. Val? Llavors, per exemple, doncs el presentarem també a les escoles i als instituts de Roses, per si alguns dels docents creuen que pot ser bo, després de projectar l'audiovisual, doncs que puguin treballar tot seguit els temes de gènere. I volem que tingui recorregut. Però sí, no, hi podeu comptar. Perquè ens agradaria poder-ho passar un dia anunciant-ho prèviament i d'allò. Després també, això va ser dissabte, després diumenge es va llegir el manifest als nous jardins del Mas de les Figueres, un acte també molt emotiu, on pràcticament va participar la totalitat, van faltar poquets dels regidors que... Bueno, érem 10 regidors, 11, no? 11, crec. 11 eren. Ostres, n'he comptat 10, eh? 4 dones i 7 homes. Ah, doncs... Els vaig comptar, 11. Ah, fantàstic, doncs 11 regidors. Sí. Per primera vegada, no sé si vostè s'hi ha fixat, que segurament que sí, llegíem regidors i regidores. Uh-huh. Fins ara aquest manifest el llegien únicament les regidores. I aquí hem volgut fer un pas més, ja que el tema igualtat i el tema del Dia de les Dones l'hem de treballar conjuntament, homes i dones. I bé, doncs s'ha obert a regidors i la participació ha sigut molt alta. El que va ser també molt, molt destacat durant aquell dia, i no en el moment de la lectura del manifest, sinó va ser quan es va inaugurar les paraules del Josep Oriol Martí. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Molt agraïda, perquè va saber lligar-ho tot molt bé, ho va fer-ho de manera extraordinària. Un senyor molt generós
per al poble de Roses, amb la cessió dels terrenys, que ja és la segona vegada que ho fa, i tal. I va saber-ho lligar sí, fantàsticament bé. Hem de recordar que també la seva família va cedir als terrenys on està construït el Narcís Montoriol. Efectivament. Per tant, una família molt generosa. Doncs el senyor Josep Oriol Martí, com he dit, d'una família esplèndida, molt generosa, i va saber lligar molt bé la inauguració del Mas de les Figueres amb l'acte que estàvem fent del dia 8 de març, del Dia de les Dones. Per tant, molt agraïda. Va dir, resumint, que jo sé que per mi va ser el més important, és que s'han trigat 100 anys i continuem, que sí, la llei ho reconeix, però la mentalitat, que el que hem de canviar és la mentalitat. Completament d'acord, és que no puc dir-ho d'altra manera. Hem de canviar la mentalitat, les dones i els homes, tots plegats. Després, durant aquesta legislatura, o el temps que portem, 9 o 10 mesos, s'han fet des de la seva àrea diferents programes. L'aventura de ser pares, un que ja fa 4 anys que es fa, però aquest any es va ampliar, també l'aventura de ser pares, ja sóc adolescent, no? Està funcionant bé, no? Està funcionant molt bé. L'aventura de ser pares era per nens de 3 a 11 anys, va funcionar molt bé, s'està fent la quarta edició, i es va ampliar, i ara estem fent des de finals de gener, doncs la primera edició de l'aventura de ser pares ja són adolescents. Això va adreçat a pares, mares, tutors, s'hi han apuntat avis i àvies, val? Doncs per treballar la parentalitat i treballar la conciliació a casa amb els nois i noies adolescents. Hi ha 14 persones inscrites i està funcionant molt bé. De fet, quan tinguem la memòria i s'hagi acabat el curs, si voleu us ho explicarem amb una mica més de detall. Després també es va crear un taller adreçat a la gent gran, que van respondre magníficament, que era un taller, diguéssim, de teatre, però que al final van acabar els avis i àvies estan preparant un llargmetratge. Déu-n'hi-do, això no és quins avis més actius que la tenim, la veritat no? Que sí, i això està molt bé. No és la primera vegada que es fa, eh? Això no ho hem iniciat nosaltres, ja venia, funcionava i per tant ho seguim fent. És un taller de teatre on els avis i àvies que s'hi apunten fan tots els papers de l'auca, des de, per fer el llargmetratge, des de el guió, el vestuari, els llums, el so, gravar-lo, tot. Tot el que forma part de la producció d'una pel·lícula. I bé, ja l'han acabat de gravar. Ja el tenen a punt. Ara estan en muntatge. Ara. I mirarem com ho presentem i com ho fem. I ja per acabar, perquè ja no ens queda pràcticament temps, jo sé que la Generalitat va voler potenciar el tema de la medalla centenària i va recomanar a l'Ajuntament perquè fessin una crida als avis que compleixen 100 anys, perquè des de l'Ajuntament se li fa tota la tramitació per rebre aquesta medalla de la Generalitat de Catalunya. No? Sí, és una placa. Centenària. És una placa commemorativa que es demana a la... Però no hi ha estat tenint gaire èxit, no? És veritat que n'hem fet difusió, que ho vam explicar, que hem penjat cartells i que jo tingui constància, avui no tenim ningú que s'hagi apuntat. Però tenim gent de més de 100 anys. Per tant, engresco a la gent que li agradaria rebre aquesta, tenir aquesta placa i que li féssim una recepció a l'Ajuntament, o si no es poden desplaçar doncs a casa seva, i engresco sobretot els seus fills i els seus nets que sàpiguen doncs, que el seu avi o la seva àvia li podria fer gràcia tenir aquesta placa de la Generalitat, que es posin en contacte amb nosaltres a través del SAC o a través d'Acció Social i nosaltres tramitarem perquè puguin tenir la placa i si cal li anirem a portar a casa o els podrem rebre aquí a la sala de plens. Pues amb aquestes paraules, Esther, ja hem esgotat el temps, tenia molts més temes per parlar, però haurem de deixar-ho aquí. I a vostès pues, els emplaço fins d'aquí 15 dies, que tindrem un altre regidor convidat. En aquell cas serà la Sílvia Ripoll, l'actual regidora d'Urbanisme, amb qui tindrem una conversa més que una entrevista. I Esther, pues, moltes gràcies agraïda per estar amb nosaltres. I sembla, no ho has passat tan malament, no? Bueno, he tingut algun moment. Ha estat bé, moltes gràcies. Tu m'ho has fet molt fàcil, de veritat, gràcies. Pues, fins d'aquí 15 dies.